Llámenos. Agrupación Mutua. Hágase socio de su futuro. Llámenos. Agrupación Mutua. Hágase socio de su futuro. Estás tan fresco. Williams Sport. Ganará ese fresco. Ford patrocina el campeonato de liga de fútbol. 94. Mondeo. Belleza con fuerza interior. Ofert aquest partit. És campió. Felicitats, Barça. I una àmplia gamma. Nou Trànsit Plus, un líder encara més complet. Al nostre servei tenen sempre cara i ulls. Caixa Sabadell. Qüestió de tracte. Me l'enduc. I a més, amb l'aire condicionat de franc a tota la gamma. Renault 19S. Per canviar el teu valer per un somriure. De novetats, coses útils i el col·leccionable Catalunya Poble a Poble. Nou suplement avui diumenge. Corre, o et quedaràs sense! Per finançament. Gaudeix dels avantatges blaus d'aquest mes. Vine al teu concessionari o truca. Entre tots els seus accionistes, transformi les seves idees en una brillant inversió. Fet. Descuento equivalente como mínimo. Es un regalo de la ingeniería alemana Opel. Refrescate. Sección completa de todas las televisiones, incluidas las parabólicas, y una estupenda sección de pasatiempos. ¿A qué hora empiezan los dibujos? Nueva revista TeleABC, este fin de semana con ABC. Nous duran Axe Mirage. Axe, la primera impresión es la que queda. Agrupació Mútua, els beneficis reverteixen en cada soci. Truqui'ns. Agrupació Mútua, faci soci del seu futur. Aquestes pilotes. Truca a Pizza Hut i emporta't de franc una pilota firmada per Pelé. Pizza Hut, 902-130-130.